A Tarragona avui han anunciat el que ha de convertir en realitat una reivindicació històrica que arriba amb 20 anys de retard. Es construirà un nou edifici per situar-hi els jutjats i tots els altres serveis relacionats amb la justícia, que ara mateix estan dispersos per diferents zones de la ciutat. Avui la Generalitat i l'Ajuntament han explicat que tindrà 32.000 metres quadrats, es coneixerà com el Fòrum Judicial de Tarragona, podria estar llest d'aquí a 4 anys i s'ubicarà a la zona del Francolí, a prop de l'Hospital Joan XXIII.